Anem a automatitzar una màquina de mecanitzat amb 2 cilindres i un motor. Manualment es col·loca una peça i es prem el polsador. Llavors el cilindre 1 avança i subjecta la peça. Al mateix temps, el motor 2 comença a girar i mou l'eina. Un cop la peça està agafada, s'espera assolir la força suficient. Quan la peça està ben subjecta, el cilindre 3 avança lentament, arrossegant el carro que subjecta la peça. Quan el cilindre 3 arriba al final, comença a retrocedir. Quan el cilindre 3 ja ha retrocedit, s'atura el motor i retrocedeix el cilindre 1 afluixant la subjecció. A la propera pulsació, el cicle pot tornar a començar. El cilindre 1 té una cursa curta i només fa força en un sentit. Per tant, pot ser de simple efecte. En canvi, el cilindre 3 serà de doble efecte. I també tindrem un motor amb un sol sentit de gir. El cilindre 3 ha de tenir reguladors per poder controlar la seva velocitat. En el cilindre 1 necessitarem una vàlvula de seqüència per poder saber la pressió i, per tant, la força que fa. En el cilindre 3 necessitem 2 detectors, però en el cilindre 1 només necessitem un detector. Doncs la vàlvula de seqüència ja ens dona la informació necessària. Els 2 cilindres i el motor necessiten les vàlvules corresponents. També serà necessari el polsador d'inici. El cicle s'inicia quan es prem el polsador. A més, convé comprovar que els cilindres estan enrere. Llavors avança el cilindre 1 i gira el motor 2. Quan la pressió superi el llindar establert, s'activarà la vàlvula 0.6, que farà avançar el cilindre 3. Però aquesta vàlvula estarà activa fins que el cilindre 1 comenci a retrocedir. Observem que aquesta vàlvula inicia l'avanç del cilindre 3, però es manté activada quan aquest cilindre comença a retrocedir. Per evitar el conflicte, afegim el detector 1.3. Quan s'activi el detector 3.3, el cilindre 3 començarà a retrocedir. A l'activar-se 1.3, s'atura el motor 2 i comença a retrocedir el cilindre 1. I quan s'activa 1.2, el sistema queda a l'espera d'una nova pulsació. Veiem com estan els altres detectors i vàlvules en els canvis d'estat. En aquest punt també està activa la vàlvula 0.6 i en aquest també. I, finalment, aquí està activat el detector 1.3. Anem a analitzar-ho per veure quins dels detectors marcats en vermell farem servir. El 3.3 només s'activa un cop i per poc temps, no necessita complements. En aquest cas, interessa fer servir el 0.6 perquè així la lògica coincideix, encara que hi ha un conflicte que haurem de resoldre després. I aquí farem servir 1.3 perquè es correspongui amb l'estat inicial. Ens queden per resoldre les incerteses en cas de coincidències. Tenim un cas de coincidència, que haurem de resoldre amb una vàlvula que actuï com a memòria. El canvi d'estat de la memòria ha de ser en punts que estiguin ben definits i entre les dues combinacions coincidents. En aquest sistema és fàcil, ja que en els dos casos tenim un punt intermedi en el que la condició no es repeteix. Ja tenim totes les dades per dibuixar el circuit. Per començar, la vàlvula que actua com a memòria. El polsador fa avançar el cilindre 1 i posa en marxa el motor 2. A més, la simultaneïtat de 1.2 i 1.3 fa commutar la vàlvula de memòria. La vàlvula 0.6 fa avançar el cilindre 3. A l'activar-se 3.3 s'inicia el retrocés del cilindre 3. A més, es commuta la vàlvula de memòria. L'activació d'1.3 atura el motor i fa retrocedir el cilindre 1. Acabat el cicle, esperem que es torni a prémer el polsador.